a una petita flama, que fou foc i pedra foguera, i finalment s'ha apagat. La Renada era, abans que res, una companya. Formava part del nostre cercle, militant de l'ANC i del Comitè de Solidaritat. Intervenia sempre que podia oralment o a través dels seus comentaris al correu col·lectiu. Adeu, companya. Però tot seguit tinc ganes de dir una altra cosa. Benvinguda, poeta. Bon dia, escriptora. El que podem fer quan mor una escriptora i s'atura l'escriptura és llegir el que ha escrit, que és com reprendre l'escriptura, fer nostra l'escriptura per fer-la viure. No hi ha millor homenatge. Avui ens hem volgut aturar en la seva poesia. No sé pas si la poesia és el filó més ric de la seva obra, però és segurament el més directe cap a la seva ànima poètica, cap al seu sentir profund. En la poesia sempre parla d'ella, sense amagar-se darrere un personatge o una situació aliena, com pot fer-ho en les narracions o en les recerques. M'he aturat, doncs, en un llibre concret, El cant de la Sibil·la. Per què? Les Sibil·les són unes profetesses, n'hi havia a Delfos, a Eritrea i en altres llocs. Vaticinen el futur, parlen en nom d'Apolo, en nom dels déus, estan en contacte directe amb la divinitat. En el nostre patrimoni també tenim els cants de la Sibil·la cristians, medievals, que eren cantats la nit de Nadal i que anunciaven la fi del món, propera al jorn del judici. Però per la Renada, en el seu llibre, la Sibil·la com a figura mítica personifica la poesia, l'escriptura, la bellesa, perquè la Sibil·la és la poeta, és la que està en contacte amb les divinitats, és la revelació divina de la poesia, perquè és la poesia qui ens diu el misteri, qui ens diu l'inconegut, la cara secreta de les coses. Ens interessa aquest llibre perquè ens lliura uns quants aspectes importants de la poesia en general i de la Renada mateixa. En llegirem només alguns petits fragments perquè, vistes les circumstàncies, no és el millor. Ho podeu trobar integralment a internet amb els comentaris que hem fet. En el primer poema del poemari diu això. La Sibil·la ens endinsa cap a l'inconegut, l'eternitat, que és un jardí obert a tothom. El cant de la Sibil·la és, doncs, el cant de la poesia, és el qüestionament vital en un món hostil, és l'expressió d'un exili interior i col·lectiu, perquè aquesta poesia comporta també una dimensió social i col·lectiva, fins a fer aparèixer la nostra veu prohibida i la rebel·lió que en el cant 6 sorgeix amb els noms d'alguns dels nostres referents, Miquelets o Angelets de la Terra, fent evident la seva fibra militant per la Terra. Lenta tornada de l'ànima a la pròpia Terra, la Terra Mare, i aquella veu prohibida, traïda, mofada, recollir-la en l'obac secret, coma de l'infern nostre, quan la Sibil·la clama el seu cant d'aigües profundes, abisme negre, on la foscor de la rebel·lió il·limitada es consum dins la flama que reneix reiteradament a la crida d'aquella guspira, Miqueleta o Angeleta, segons com i on, que puja, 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 llançada a l'atzur, alt, dur i pur. Hi ha també la crítica social que no pot mancar al segle al cant 12, perquè la poesia, des dels trobadors fins a la nova cançó, és també l'ocasió d'incidir en la vida col·lectiva i d'empaitar els podrits i els malparits, en aquest cas els banquers i polítics i altres ventres corulls de moneda.
Què dir, però, davant la presència substancial del diner? Servidors del quan són aquells que manen amb orgull d'aquella servitud. Ens diuen que sense ells no hi haurà pa ni sentit a la vida. I per acabar, un fragment del darrer cant, el 14, el 16, que ens parla ben cruament, com un testament final, on traspua la llengua, sempre la llengua, sempre l'escriptura, sempre aquest dolor de la llengua impedida. Em fa por anar sota terra, i tanmateix, en els confins, ara, del no-res i de la mort, ara que tantes coses s'esborren i que llur ensonyada veu en puny, com un cant de trobeirits, tan lluny, tan cansat, surant en la immensitat del viure. Ai, heus aquí que la meua inextingible passió per una llengua segueix desenterrant uns mots impedits, tot seguit en la tinta, escarrassant-se, escarrassant-se, però, per lliurar al de fora aquell logos meu immers enigma al si de tot ésser creat. No en sabria dir res, sinó que flueix en mi sense parar. La seua tejada de rellotge d'arena que a mida una hora, només una hora, una sola hora, la del cor. Companys, aquesta poesia mereix que l'encenguem darrere els ulls, cap allà on devem tenir aquella cosa que en diem l'ànima, allà on instal·lem records, emocions i desig, allà on la sibil·la ens parla baixet, allà on la bellesa ens crida molt fort, allà on s'instal·la el llarg pòsit que ens ha deixat tot un poble, allà on s'instal·la avui el llegat de la renada. Ho ha dit ja el cant 14, escoltem-la per acabar. Veritat és que, com ens ensenya la sibil·la, no hi ha amor sense aquella fe boja, aquell navegar fora raó, només amb passió aprenem. Màrius Sampere, el poeta, va dir que només són perduts per sempre els dies sense amor. Però la renada és més crua, i ho diu així. I l'amor sempre aquí, com a do, com a droga, com a suïcidi. No hi ha més pressa. El temps s'ha parat.